Benvinguda a Tria la teva aventura. Avui, el retorn de les friqui relíquies de Sant Pere. Volen endinsar-se en la fantàstica aventura i aconseguir el pergamí de la elfa de Cyrendil? I ser anomenada Cavallera de la Taula Pentagonal? Sí! Amb gran plaer comença la seva aventura. Primer, canvi de vestimenta. Cowabunga! I ara pot escollir entre endinsar-se en el sender obscur i maleït del cementiri o apropar-se al poble Tomàquet i competir al gimnàs Carabassa. Què tria? El sender oscur maleït del cementiri. El sender obscur i maleït del cementiri està posseït pels esperits dels cavallers de la taula pentagonal. Ha aparegut un esperit. Vols lluitar o fugir? Portes dins de la bossa els trets de lluita. Si vols obrir la bossa de pell de garrí, has de cridar: obre't, bossa de pell de garrí! Obre't! Bossa de pell de garrí! Dins de la bossa de pell de garrí tens una motxilla de protons amb combustible de plutoni o un ventilador superpotent. Què tries? Elegeixo la motxilla de protons de combustible de plutoni. Teu obsequi per haver guanyat el combat amb l'esperit. Hazte con todos! I ara triï si vol anar a Poble Tomàquet o a visitar Saliva la Vident. Escolleixo anar al poble Tomàquet. Benvinguda a Poble Tomàquet, reconegut per salvaguardar el Pokémon llegendari. Camini per l'horta i veurà si tindrà sort. Oh, sí, és allí. És el Pokémon llegendari. És just davant del gimnàs Carabassa. Vol capturar-lo? Doncs utilitzi la seva Pokéball per lluitar contra aquest Pokémon llegendari. T'escolleixo tu, Pokémon Pillastre! Pillastre, atac de pic de cer! Pokémon llegendari utilitza sonda a... No. Pokémon llegendari ha quedat inconscient. I ara, què vol anar a fer? Anar a veure a Saliva la Vident o anar a treure males herbes de l'hort? Anar a veure la Saliva la Vident. Amb ella sabrà el que n'he de fer d'aquest Pokémon llegendari. Saliva la Vident sap on perds la dent. Si s'han cuconat, no la sap trobar. Saliva la Vident te la trobarà. Saliva, bona gent, jo soc Saliva la Vident. L'Endi, vine, sap la vida. Aquest Pokémon llegendari portarà sa palla d'Aram. On és palla d'Aram i com anirem? A fora t'espera el teu Telfui. Gràcies, Saliva la Vident. Puges a la nau, Telfui o no? Benvinguda
al mercat de Pallalderan, el mercat on tot es ven i tot es pot comprar. Triï i remeni i algun tresor segur que trobarà. Robots i andròmines, tot a bon preu! Senyoreta, sembla interessada en la meva centrifugadora espacial. Li interessa? No, gràcies. No tindria vostè un tresor únic per fer un regalo? Oh, i tant que sí! Però a canvi, m'interessa aquest Pokémon llegendari que porta. A veure què té. Dobby, porta'm el còmic sagrat. Li mostro l'únic còmic sagrat que en queda en tota la galàxia de O. El còmic sagrat. Matemàtic, per què ho trobo? Dobby, agafa el Pokémon llegendari i porta'l cap a la despensa. Bon viatge i que la força t'acompanyi. Què prefereix? Quedar-se per aquí, al mercat de Pallalderan, o anar a la villa de Siren? Què tria? Trobar-me amb la reina elfa de Cyrendel i aconseguir les relíquies de Sant Pere i el meu diploma d'aventurera. I per fi som a Cyrendel, terra d'elfs, follets i gallines voladores. Pokémon Pillastre, rastreja la zona i guia'm. Pillastre. I una branca espinosa barra el pas per arribar fins a la reina elfa de Cyrendel. Vol buscar dins la bossa de pell de garrí? Doncs cridi! Obre't, bossa de pell de garrí! Obre't, bossa de pell de garrí! Dins la bossa de pell de garrí pot escollir entre la vareta de saüc de pam i mig amb ploma de garça o una blanca qualsevol que hi havia per aquí al terra. Està clar, escolleixo la vareta de saúl de pam i mig amb ploma de garça. Bona elecció! Amb la vareta s'inclouen tots els encanteris possibles. Wingardium Leviosa. Wingardium Leviosa. És Leviosa, no Leviosa. Wingardium Leviosa. Lua, col·lega, sabia que vindries. He seguit tota la teva aventura aquí sentada tota l'estona. Ha sigut geomètric! Algebraic! El còmic sagrat! I per fi sabré com acaba el manga! Ai. Et nombro aventurera, Lua. Jo també tinc un tresor per a tu. Són les relíquies de Sant Pere. Ara ja vull tornar a casa. Ja tinc la força i la màgia. I Pillastre m'acompanya. Gràcies per voler viure la teva aventura. Tornem a casa, on allí mai res passa. Res del que has aconseguit aquí, tu pots endur. Això és una fantasia. Doncs, cap a casa!